¿Qué tal, queridos míos? Mira, vine cap ací perquè estem en el carrer El Carmen. Jo no sé si sabíeu molts com es deia este carrer, perquè a l'altra banda tenim el carrer Major. Però teniu una part a la dreta, l'església de Santa Maria, i a l'esquerra una de les portes, de fet, porta secreta del convent de les Agustines Descalzes. I ara jo el que realment volia ensenyar-vos, si no m'atropella una bicicleta o un patinet, és realment uno dels cementeris més antics d'Alcoi. En concret estem parlant del segon cementeri més antic que va tindre la població d'Alcoi. El primer està en la placeta de la Verge dels Desemparats i així, al costat de les Carmelites, església de Santa Maria i cafeteria de Manolo Tierno, es trobem en la placeta del Fossar. Primer va estar allà baix, placeta del Fossar, i el tercer cementeri va ser allà dalt en Cantagallet, en Sant Vicent. Este és molt curiós perquè així anaven fosses comuns i sols aquelles famílies que tenien drets d'enterrament anaven pròpiament dins de l'església de Santa Maria. El tema d'enterrar dins de les poblacions, dins de les esglésies, a partir del segle XVIII, a partir de Carles III, rei d'Espanya, ja va prohibir que per temes higiènics la població s'enterrara dins de les muralles. Per això comencen a construir-se cementeris, en el cas d'Alcoi, el cementeri nou, fora de les portes, ja ens arriba en el segle XIX, que és el de Cantagallet. Queridos míos, Jordi Linares, des de la placeta del Fossar, el segon cementeri que va tindre Alcoi. Adiós!